Treballadors i treballadores de l'hort de Font de l'Abella. Aquests dies no hem pogut anar a l'hort, per tant tothom s'ha hagut d'espavilar a fer tasques a casa seva. N'hi ha que tenen algun petit jardí i d'altres que tenen un hort. Jo us ensenyaré la proposta que hem fet del nostre hort de casa. Hola a tots i a totes. Avui us vull convidar a visitar el nostre hort. Aquí tenim les tomateres. I aquesta tela és perquè no creixin les herbes, però també es pugui regar. Aquí hi ha més tomateres, que aquestes no són de penjar. Més tomateres, acabat de regar. Aquí hi ha la menta, amb un pluviòmetre. Aquí hi ha les parres. Això són els abricoquers. Aquí ja es pot veure algun abricoc petit. Aquí hi tenim els alls. Aquí cebes tendres. Aquí tenim les mongeteres. L'enciam d'una classe i de l'altra. Aquí hi ha pebroteres, bledes. En aquest costat d'aquí hi tenim les pastanagues, que encara són petitones. I això són les carbasseres, també acabades de regar. Aquí tenim més cebes, aquestes ja són més grans. I aquí les faves. Tota la rega de faves. Ja hem pogut observar totes les coses que tenim a l'hort de casa nostra. Ara, des de casa seva, la Tere també us ensenyarà la seva proposta que ha fet en un potos. Anem a veure-la. Hola, bona tarda a tothom. Mireu, jo d'hort no en tinc aquí, Lloret, aquí a casa, però sí que tinc cura de totes aquestes plantes. Mireu, totes aquestes han nascut d'aquesta planta mare. Llavors, com ho he fet? Doncs mireu, veieu aquestes que són les més llargues? Aquestes estan a punt per poder tallar. Com ho farem? Mireu, les més llargues, les tallarem. Mireu, aquesta està velleta ja. Però bueno, aquesta la tallarem aquí. Veu? Sempre que hi hagi aquests botonets. D'acord? En tallarem unes quantes. Una, dues, tres i quatre. Què farem ara? Mireu, agafarem un got i aquest got hi posarem primer de tot dues pedretes. Ja us explicaré el per què. Dues pedretes. I aigua. I aquí hi posarem aquestes plantes que nosaltres hem tallat. Si sobra alguna fulla, perquè quedi bé, les traiem. Les posarem en un got amb aigua i ho deixarem. Només hem d'anar mirant que hi hagi aigua. 1, 2, 3 i 4. Aquesta és tot una. Les deixarem així. Mica en mica, aquestes tiges, aquests trossets, aquests esqueixos aniran fent arrels. I les arrels s'aniran embolicant en aquesta pedra. Mireu, veieu? Aquesta planta ja fa temps que la vaig posar, la vaig plantar, veieu? I han sortit totes les arrels. Ara aquesta està a punt perquè la puguem treure d'aquí i la podem plantar en terra, veieu? Aquí. Aquesta queda molt fluixeta aquí, queda molt petita. Doncs llavors amb aquesta farem un forat aquí, podem fer-nos servir amb una cullera, la plantarem i la regarem. I llavors tindrem una planta ben ufanosa. Espero que us hagi agradat. Hola, avui us ensenyaré a fer brotar un enciam a partir de la tija. Primer de tot necessitarem un enciam i tallarem la tija uns 5 centímetres.
quedarà més o menys una cosa així. Després hem d'agafar un pot amb aigua i posar la tija dintre. Esperarem uns dies, entre 10 i 15 dies. Ho heu de col·locar al costat de la finestra o en un lloc que li doni bé la llum, procurar que sempre tingui aigua i també anar canviant l'aigua regularment. Al cap d'uns dies veureu que haurà brotat i hauran sortit fulles. Després tindreu dues opcions. Una és arrencar les fulles i fer l'amanida i l'altra és agafar la tija brotada i plantar-la en un test. D'aquesta manera podeu tenir enciam sempre que vulgueu. És molt fàcil. I ara us deixo amb l'Anna, que us explicarà com conrear una tomatera a partir d'una tomata. Hola, nois i noies de secundària, com esteu? Mireu, ja veieu, jo tampoc tinc hort, em passa com la Tere, tampoc tinc jardí, però tinc una mica de terrassa i tinc testos, per tant, puc tenir el meu petit hort a casa. Jo ara us explicaré com ho heu de fer, per si voleu fer també una miqueta d'hortet a casa. I en aquest cas plantarem tomateres. Agafarem una tomata petita, jo he agafat una tomata cherry, podeu agafar la tomata que tingueu a casa, i la tallarem a rodelles, amb un ganivet, amb compte. En farem 3 talls, aproximadament. Quan tingueu les rodelles tallades, agafem un test i posem terra, ja l'hi tinc preparada, però no l'acabem d'emplenar, d'acord? Deixem un espai, un dit, sense terra, i posem les rodelles de la tomata que hem tallat aquí a la terra, planeres. I ho acabem d'emplenar amb la resta de terra. Tapem. Ho reguem una mica. I ja tenim les nostres llavors de tomata plantades a punt perquè creixi una tomatera. Clar, ens haurem d'esperar unes setmanes, i busquem un lloc ben bonic que li toqui el sol tot el dia millor i hem d'esperar anar-la regant cada dia una miqueta que creixi. Jo ja fa uns dies em vaig plantar unes quantes, mireu quantes me n'han sortit. I ara, quan ja tenen aquesta mida, ja aquí no hi cabrien, no es podrien fer grosses. Per tant, el que hauríem de fer és transplantar-les. Les estirem en compte, que surti l'arrel, veieu, sense fer-la malbé, i en podem estirar una altra. I hi posem en un altre test. Jo aquí en tenia 3 de preparades, però en podem posar un parell més. Fem un foradet i plantem la nostra tomatera. Perfecte. Si teniu una jardinera més grossa, podríeu plantar una jardinera més grossa. Faríem el mateix, regar, posar-les en un lloc que els hi toqui el sol i esperar que creixin. Ara, clar, tardaran unes setmanes i no podreu veure com estan aquestes de grosses. Però m'ha dit la Mar, que en té una zella, que aquestes sí que estan a punt de fer tomates. Us passo amb ella i que us les ensenyi, vale? Adéu. Hola! Com us ha dit l'Anna, jo també tinc tomateres, però aquestes són una mica més grans ja. Fa molts dies que les vaig plantar ja. Mireu que grans s'han fet i mireu com comencen a sortir les flors. Veieu? Ara us en ensenyaré unes altres, que encara són més grans. Les tinc a l'altre costat de l'hort. M'acompanyeu? Mireu, aquestes, d'aquí al fons, són les tomateres que us he ensenyat abans, que estan al costat de les cols. Però en tinc unes altres que vaig plantar ja fa més dies, que encara són més grans. Veieu? I encara tenen moltes més flors, d'on aviat sortiran més tomàquets. I aquí us ensenyaré el que tinc al costat de les tomateres. Aquest any hi he plantat bledes i enciams, molt bé, i en tinc més de petits. També m'he atrevit a plantar bledes vermelles. Seran iguals que les grosses, però de color vermell m'han dit.
Ja us ho explicaré quan surtin. I aquí davant tinc enciams i escarola petit. I he plantat unes flors també. A veure si així venen més abelles i queda tot més bo.